Estenem la mà a les persones que viuen enormes desigualtats, a les persones que viuen cruents conflictes bèl·lics i a les persones que pateixen les conseqüències del canvi climàtic. Tot això vol dir, en molts casos, ja no viure millor o pitjor, sinó en molts casos vol dir poder viure o no poder viure. I com els estenem la mà des del fons? Doncs els estenem la mà des de la proximitat que caracteritza el municipalisme. El nostre espai, el nostre àmbit, és la política local. La política local, que és la política empàtica, és la política propera, i deixeu-m'ho dir també avui que estem en família, és la política moltes vegades, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, ho sabeu, la política més resolutiva. Amb els valors d'aquesta política, de la política local, és com nosaltres actuem al suc global i no ho sabríem fer d'una altra manera. Tot fent realitat allò que tantes vegades es diu i que moltes vegades és un titular, nosaltres l'omplim de contingut, allò que es diu d'actuar de manera glocal, no? Actuar local pensant en global o actuar global pensant en local, tant se val l'ordre. Tot això és el nostre valor, és la nostra força i també és la nostra essència, repeteixo, acompanyat sempre dels nostres socis, els governs locals catalans que fan polítiques de cooperació al desenvolupament. Som més de 300 socis, entre ajuntaments, consells comarcals, diputacions i també l'àrea metropolitana, i representem en conjunt el 85% de la població de Catalunya. Gràcies a tots ells, al Fons Català l'any que ve arribarem als 40 anys, ho celebrarem, evidentment, com deia la presidenta, l'any que ve hi tornem i actuem a 90 països al llarg d'aquests 40 anys del suc global. Ens trobem, ho deia la presidenta també a l'inici, en un moment crític, molt crític, m'atreviria a dir, a nivell mundial, un moment incert, un moment de canvis, no sabem ben bé cap a on, però des del Fons Català portem una certesa, i aquesta la defensem i la tenim clara, i no defallim amb aquesta certesa. La certesa que el municipalisme del nostre país, totes i tots vosaltres, estem compromesos en fer de la solidaritat l'eina perquè la justícia, la pau i el dret a tenir una vida digna siguin drets humans que arribin cada vegada a més gent i que no vagin enrere, sinó que vagin endavant.